Diu la llegenda que per les terres de Montblanc vivia un drac ferotge que tenia aterrida a tota la població. El drac portava anys devorant persones i ramats sencers. Un dia el rei va decidir oferir cada dia una persona al drac, perquè així el drac no tingués tanta gana i poguessin viure més tranquils. La primera víctima escollida a l'atzar va ser la seva estimada princesa. El rei, fidel a la seva decisió i amb molta pena al cor, i va enviar la seva filla a la cova del drac. Però de sobte, muntant en un cavall, va aparèixer Sant Jordi, que venia a salvar la princesa i a tota la població. Va lluitar de la manera més heroica i valenta contra el drac i finalment va matar-lo amb la seva llarga llança. El rei agraït va oferir-li la seva filla al matrimoni, però el cavaller no va voler acceptar aquell honor. Va agafar el seu cavall blanc i va marxar. Al cap d'uns dies, allà on el cavaller havia matat el drac, hi va néixer un roser de flors vermelles. Con la sang del drac vençut!